Jo vaig a contar-vos una història que és la història d'un superheroi. A la de tres anem a fer oh, una, dos i tres. Resulta que a este superheroi li dien Jason. Era un superheroi molt fort, molt valent. Que li van encomanar una missió, perquè tot superheroi ha de tenir una missió. I sa missió fou que tenia que anar a buscar el velló d'or. A la de tres digueu-me, què? Una, dos i tres. El velló d'or. A veure, a les ovelletes, què li lleven a les ovelletes? La llana. La llana, quan un rei o una reina se la posa així als muscles, passa a dir-se velló. I com en els contes, i més en este, tot és màgic, i ese velló era d'or. Oh. A la tres anem a fer d'or. Una, dos i tres. D'or. Feu en les manetes. D'or. Que queda més xulo. Molt bé, resulta que Jason se'n va anar a buscar el velló. D'or. I creieu que va anar a soles? Digueu-me, no, què va? Una, dos i tres. No, què va? Va anar acompanyat d'unes personetes que es diuen els argonautes, que vosaltres sereu els argonautes, eh? Ni perroflautes ni iaioflautes, eh? Sou els argonautes, eh? Després vos diré el que heu de fer. Total, que Jason, amb els argonautes, se'n va anar travessant tempestes, travessant, lluitant contra monstres marins, travessant tot el mar Mediterrani fins que va arribar allà on estava amagat el velló. No. Però creieu que li el van donar? No. Així que el nostre Jason, superheroi, fort i valent, oh, es va posar a plorar. Plorar, anem a plorar. I va parar de plorar, atenció, perquè va aparèixer una xica. Anem a fer, oh, una, dos, tres. Va aparèixer una xica que era molt guapa, però més important que guapa, perquè guapes i guapes són tots, era molt valenta i molt forta i molt decidida, que li diuen Medea. Que li diuen Medea. Gràcies a Medea, que va a dormir a un drac. On està el drac? Així anem aprofitant, eh? Molt bé. Va a dormir a un drac. Jason, el nostre superheroi fort i valent, va aconseguir el velló. Molt bé. Esta és la història, eh? Lo que vaig a contar-vos. Però ara vaig a cantar-la. Mare mía. Toma. Eh? I toma pastilles de goma. Que moderns. I resulta que vosaltres, que sou els argonautes, en recordeu-se'n, eh? Heu d'aprendre una lletra de la cançó molt complicada perquè heu d'ajudar-me a cantar-la. Així que traguem la llibreta imaginària, per favor. Traguem el llapis imaginari, per favor. Anem a apuntar la lletra. Pau. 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 Es posa peu. Pau. Pau. Es posa pou. Pau. Pau. Es posa piu. I podríem fer més coses. Bueno, ja està. Això és la versió adulta. Molt bé, resulta que... A veure què heu posat en els paperets. Pau. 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 Esteu preparats i preparades per entrar en la competició de Pau, eh? Pau. Mireu, la competició de Pau consisteix en que jo vaig a cantar una cosa que igual té la lletra Pau i vosaltres heu de cantar-la més fort que jo. Vale. No ha hagut poble que cante més fort que jo. Jo vaig dient-vos. Hola! Mireu, la lletra fa aixina. Molt bé, la lletra fa... Pau, pa, pau, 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 pa... Xxt, quan jo vos diga. Pau, pa, pau, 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 pa, pa, pau. Pa, pau, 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 pau. Ja se la sabeu? Vinga. La torna a repetir, per si acas. Vinga, la repetis. Pau,
Pa-pau, pau, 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 pa-pa-pau. Pa-pau, pau, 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 pau. Un, dos, tres, i... Pau, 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 pau. I la història diu que... Conta la llegenda que un dia fa molts anys un heroi cridat, Jason, se'n va endinsar a la mar. Per perdre una sabata, el rei Pèlies li ordena trobar un velló d'or que hi havia amagat. I Jason va manar construir una nau per travessar la mar. Entre pitos i flautes van juntar els argonautes i tots junts van salpar. Argonautes! Argonautes! Heu de dir què? Argonautes! Sí! Imagineu-se que anem per la mar, n'hi ha nones i vent i això no se sent. Argonautes! Sí! Argonautes! Tots i totes a la nau, que anem a per el velló. Molt bé. Pau, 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 pau. A veure vosaltres soletes, vinga! Aneu perdent un poquet, eh? Però la història continua. Perquè diu que després de tres tempestes ja per fi van arribar allà on el velló d'or es trobava amagat. Bregant amb bous feroges, el reietes li manà que sembrés dents de drac si el velló volia emprar. Però ni així li van donar el velló d'or a Jason i es va posar a plorar. Ploreu. Però ploreu. I algú se'n recorda per què va parar de plorar Jason? Qui va aparèixer? Una xica. Una xica que li diuen... Medea aparegué, la guapa i valenta filla del rei, qui de Jason estava enamorada. I Jason d'ella, eh? I un drac va dormir i el velló aconseguí. Victòria! Victòria! S'ha acabat aquesta història. Pau, pa-pau, pau, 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 pau. Vinga, canteu la peau ben fort, vinga! Ara vosaltres! Pau, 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 pau. I mireu que fàcil és això. Victòria, victòria, s'ha acabat aquesta història. Victòria, victòria, s'ha acabat aquesta... Podeu cantar, eh? Victòria, victòria, s'ha acabat aquesta història. Victòria, victòria, s'ha acabat aquesta història. Victòria! Victòria! S'ha acabat aquesta història. Molt bé, gràcies!